Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem. Tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu. Hola, què tal, com esteu? Benvinguts un divendres més a la banqueta d'Olot Televisió. Torna el patinatge artístic. El CPA Olot estrenarà la temporada aquest dissabte amb el nou Open Catalunya a Fontajau, a Girona. Cap de setmana també de carnavals a molts llocs, per tant tindrem una petita pausa en moltes de les competicions habituals. De seguida en parlem, que arrenqui la banqueta, som-hi! El Club Patinatge Artístic Olot estrena el nou ball Mulla't en aquest nou Open Catalunya. Les campiones del món arrenquen la temporada aquest dissabte amb la nova coreografia en la primera competició a Girona. El coreògraf del club, Ricard Flaniol, destaca que el format del ball d'aquest any ha canviat molt i que els moviments són molt més suaus. La felicitat que va experimentar l'octubre, les imatges que veieu al Club Patinatge Artístic Olot coronant el cim del patinatge artístic mundial, ha acabat amb la temporada, però la il·lusió continua. Les patinadores estrenen la nova coreografia que ja fa mesos que estan treballant aquest dissabte a la tarda a Girona, a Fontajau. El coreògraf del Club Patinatge Artístic Olot, Ricard Planiol, destaca la importància que té aquesta competició perquè és la primera de la temporada i serveix per introduir la nova proposta. Cada any hi ha pressió perquè ens comparem sense donar-nos compte i tenim la tendència d'emmirallar-nos, a més, amb un final de temporada. El final de temporada normalment és quan la coreografia està doncs, més arreglada, més treballada. Aleshores, és normal que els inicis siguin una mica més verds, però que, bueno, com qualsevol coreografia, necessita doncs, madurar el seu temps i anar-la treballant per tal que arribi en les millors condicions. No siguis superficial, és a la profunditat on trobaràs tot allò que busques. Aquesta és la frase que resumeix la nova coreografia Mulla't, amb la que el Club Patinatge Artístic Olot intentarà enamorar públic i jutges. Planiol avança que aquest any s'ha decidit intensificar la filosofia Roll Art, que busca els moviments pròpiament més artístics del patinatge, entre d'altres raons, per obtenir més puntuació en l'apartat de Skating Skills. Hem buscat un programa on els moviments són molt més suaus, on el treball de rolar és molt més intens, per tant, el tema dels skating skills, que és una de les puntuacions que normalment sempre tenim més baixes, doncs volem treballar-la i és una de les parts que creiem que tenim que pujar nota en aquest sentit. Aleshores, hem estat treballant molt tot aquest tema, fins i tot amb classes de solo dance. Un total de 8 grups de showground participaran en aquest nou Open Catalunya que arriba en substitució dels clàssics campionats territorials com coneixeu. Tots ells tenen assegurada la seva classificació al Campionat de Catalunya, per tant, aquest Open Catalunya serà una mena d'entrenament per les patinadores. Planiol explica com els afecta el canvi d'estructura de la competició.
Ens afecta que veurem un campionat on ja competirem amb els que vam estar doncs, en el campionat mundial, el pòdium mundial, on vam competir doncs, amb un Girona i amb un Tona, que també van estar en el pòdium nosaltres, i estem parlant de que en la primera competició ja hi haurà el millor, diguem, del mundial. Per tant, bueno, s'ha buscat aquest format perquè sigui una mica més igualitari per totes les territorials. La nova temporada de grups de show comença aquest cap de setmana a Girona. El Club Patinatge Artístic hi participa aquest dissabte amb el grup de show gran i també amb el grup de show petit, amb el ball Siamo. La Federació Catalana de Patinatge ha assegurat que les entrades estan pràcticament exaurides per aquest dissabte. El torn del grup júnior serà diumenge amb la nova coreografia Supera't. El Pavelló d'Esports, per cert, acull aquest divendres la presentació oficial de la temporada amb els tres nous balls i coreografies dels equips. Per altra banda, el Club Tenis Taula Olot ha aconseguit, després de 14 jornades, la primera victòria lluny del Pavelló d'Esports. Els olotins han rematat aquest dimecres a la tarda al San Sebastián de los Reyes a Madrid. Diogo Pinho ha tornat a guanyar els seus dos partits i s'ha convertit en el gran protagonista de la primera victòria a domicili. Arnau Pons ha demostrat per què està anant de menys a més aquesta temporada i ha tombat Moisés Campos en tres jocs. Un Moisés Campos que ha sorprès a priori el jugador que veieu, el jugador amb més qualitat de l'Olot en aquest partit, Niagol Stoyanov. L'italià ha sigut l'encarregat d'estrenar el partit i ha superat Rafael de las Heras, però el segon duel ja no l'ha pogut guanyar. El portuguès Diogo Pinho ja s'havia desfet de Takohiro Aoyama abans que Stoyanov es veiés superat. Amb un avantatge de 1-3 al marcador, Pinho ha vençut Rafael de las Heras en 4 sets i ha certificat la segona victòria consecutiva d'un Club Tenis Taula Olot que no té gaire temps per descansar. Els olotins reben aquest divendres el líder de Superdivisió, el Pavelló d'Esports, el Cajasur Priego. El vicepresident del Club Tenis Taula Olot, Xavier Selles, apunta que el partit és molt difícil. Cajasur no ho descobrirem, no? Té una plantilla extensa, extraordinària, de molta vàlua, ha guanyat els darrers campionats de Lliga, és un equip que sempre pretén quedar campió i que és un outsider ferm i que, bueno, doncs, després de l'ensopegada del Burgos aquí a casa amb nosaltres, doncs, bueno, està davant i vindrà aquí amb l'intenció de no perdre el partit. Nosaltres haurem de tornar a fer un bon partit, tornar a posar molta gent a la sala. L'equip hi juga amb només un canvi a la tripleta. Marco Rec entra per Stoyanov per jugar al segon partit amb la samarreta de l'Olot. L'equip, per cert, com veieu a la classificació, hi arriba al partit a la 6a posició ara mateix per davant de l'escala amb places europees. I canviem d'esport perquè en futbol, més concretament a la tercera federació, la Unió Esportiva Olot busca la llum al camp de la grama. Els olotins intentaran sumar la 5a victòria consecutiva aquest diumenge a Santa Coloma de Gramenet. A la recerca, com hem dit, de la 5a victòria consecutiva són imatges de l'entrenament al camp de futbol del Morrot d'aquest dimecres. I el cert és que res feia pensar al minut 84 del partit entre la Unió Esportiva Olot i la Pobla de Mafumet que els olotins serien capaços d'allargar la gran dinàmica positiva amb què l'equip ha iniciat aquest 2024. Després de punxar a l'escala en aquest 2-2, l'Olot s'ha posat les piles i ha sumat 12 dels últims 12 punts possibles. Continuar la ratxa o no dependrà de guanyar el camp de la Fundació Esportiva Grama, un rival que els olotins coneixen i molt. Els de Pedro Dolera van assaltar Santa Coloma de Gramenet a la Copa Catalunya i a la tercera jornada de Lliga tampoc els van donar cap opció. Segons l'entrenador Pedro Dolera, la dimensió del camp, molt semblant a l'estadi municipal, per cert, els afavoreix, però assegura que la clau serà tenir el control de l'esfèrica. Al final el seu camp són molt perillosos, ja van guanyar l'Hospi l'altre dia i és un equip que per moments s'escapa de lo millor i de lo pitjor. Si té un molt bon dia ho podem passar molt malament i hem de saber jugar aquests mini partits perquè hi haurà moments on ells tenen dubtes i aquí hem de ser forts i portar-nos al gat a l'aigua.
Amb el dubte de Pablo Ufano i Bruno Perone i amb l'alta d'Arnau Forés a l'horitzó, el tècnic Pedro Dolera continua pensant que la plantilla és curta per competir al 100% pel lideratge i que, per tant, s'han d'evitar lesions com sigui. Això sí, Dolera avisa i demana als jugadors que quan entrenin ho facin al màxim. Ara, això sí, l'entrenament, vull dir, el que no pugui entrenar que l'entreni, però l'entrenament és a muerte, perquè això és el que s'està aguantant, no? Que és el que dic, no? Que entrenem en 14, entrenem en 13, entrenem en 18, però que siguin entrenaments de qualitat, que és el que estem fent, i això ens ajuda, no? El que no podem fer és parar els entrenos o entrenar més gas perquè estem tocats i no sé quantos. Això no, a la meva filosofia no entra. Aquest partit entre la Fundació Esportiva Grama i la Unió Esportiva Olot que tindrà lloc aquest diumenge a 3:15 del migdia a Santa Coloma de Gramenet. I aquests que veieu són la resta d'enfrontaments del cap de setmana a la Tercera Federació. Peralada rapitenca, l'Escala Girona B, Poble de Mafumet Prat, Castelldefels, Vilassar de Mar, Muntanyesa, Reus, Vilafranca, Tona, Sant Cristòbal, Mollerussa. I per tancar la jornada estarem molt pendents, Badalona, l'Hospitalet. La Unió Esportiva Olot afronta aquest desplaçament a Santa Coloma de Gramenet, líder en primera posició amb 44 punts, 3 més que l'Hospitalet, que ara mateix ocupa i continua ocupant, millor dit, la segona posició de la Tercera Federació. Per cert, també hem de parlar d'un incident que ha passat aquest últim cap de setmana i que durant la setmana hem tingut l'oportunitat de tractar a fons. Uns lladres es van emportar un total de 320 euros del vestuari del Joventut Sant Pere Martí al camp de futbol del Morrot. El robatori es va produir en el partit contra l'Atlètic Olot aquest cap de setmana. El cert és que l'alegria de la victòria del Joventut Sant Pere Martí per 0-3 contra l'Atlètic Olot es va veure refredada pel que es van trobar els jugadors quan van arribar al seu vestidor del camp de futbol del Morrot al final del partit. Els futbolistes es van adonar que el vestidor no havia estat tancat amb clau, que les seves pertinences havien estat regirades i que a dos d'ells els faltaven fins a 320 euros en metàl·lic. Els jugadors es van dirigir d'immediat a la comissaria dels Mossos d'Esquadra per denunciar els fets. Nosaltres considerem aquest fet puntual, perquè és la primera vegada que ens passa, no tenim constància de que ens hagi passat a cap lloc més, i això no deixa de ser una manifestació més de que hi ha gent a la societat que li agrada massa el que tenen els altres i que enveja el dels altres i es dedica a fer coses que no han de fer. I repeteixo, estem confiant en que les autoritats puguin estar investigant tot el tema, hi havia càmera, suposo que tothom farà la seva feina, i tranquil·litat i bons aliments. El cert és que ja fa mesos que s'ha detectat un augment de robatoris en els vestidors de les instal·lacions esportives. El Joventut Sant Pere Martí va implementar fa 2 anys una mesura per evitar que es produeixin precisament aquests robatoris. Nosaltres ja fa 2 anys vam assenyalar la prohibició del pas a una zona tècnica on no hi pot haver-hi ningú que no sigui del cos tècnic o dels equips o la nostra mainada que ve a veure jugar, i després hi ha sempre una persona responsable aquí que està mirant de controlar tothom qui passa. Per altra banda, aquesta setmana hem conegut que Joan Laporta presidirà el sopar del 50è aniversari de la penya barcelonista d'Olot i Comarca. El president del Futbol Club Barcelona visitarà la Garrotxa el pròxim divendres 23 de febrer. La nova junta directiva de la penya barcelonista d'Olot i Comarca ha estat treballant els últims mesos per donar un nou impuls a l'entitat i recuperar els socis que s'han anat perdent al llarg dels darrers anys. L'objectiu principal ha sigut el de tornar a agafar una significativa embranzida econòmica i social, en bona part aprofitant aquesta efemèride, aquest 50è aniversari. Les persones que vulguin assistir al sopar s'han de posar en contacte amb la penya barcelonista d'Olot i Comarca abans del 16 de febrer. Per cert, el nou president de la penya barcelonista d'Olot i Comarca, Francesc del Forn i Lluís Joventeny, seran entrevistats a la banqueta d'Olot Televisió el pròxim dilluns. I en waterpolo, Blai Mellerac somia en guanyar l'Europeu, el Mundial i els Jocs Olímpics el mateix any. El Garrotxí ha obert el Mundial aquest dilluns amb una golejada contra Sud-àfrica. El jugador de 36 anys accepta el nou rol que li ha atorgat el seleccionador David Martín en menys minuts, però present en els minuts decisius.
La retirada està cada vegada més a prop, però no sense abans escriure el seu nom a la història del waterpolo espanyol. Després de remuntar Croàcia a la final de l'Europeu, a les imatges que veieu en un final molt trepidant, el garrotxí Blai Mallarac somia amb un triplet històric, europeu, mundial i Jocs Olímpics en menys d'un any. En declaracions a Olot Televisió i Ràdio Olot, el waterpolista admet que els jugadors s'han posat entre cella i cella les tres medalles d'or. Aquest és un any molt important, un any atípic també, en el qual tenim un europeu, un mundial i una olimpiada, i el nostre objectiu és intentar guanyar els tres ors. O sigui, l'equip interiorment ens hem fet aquest somni de ser el primer equip de la història que pugui guanyar mundial, europeu i olimpiada en un any. I jo crec que això no ha passat mai i dubto que torni a passar mai. El primer títol de la temporada amb la selecció, l'Europeu de Croàcia, ha servit per reivindicar la força i l'ambició del combinat espanyol. El garrotxí Blai Mallarac ha atribuït la gran victòria contra l'anfitriona a la maduresa que l'equip ha anat adquirint, diuen, durant els anys. Aquest cop, mira, se'ns va ficar a favor. Suposo que també l'equip és més madur, més expert i sabem jugar aquest tipus de partits. Estem una mica més acostumats. Amb 36 anys, Blai Mallarac ha acceptat el nou rol que li ha donat el seleccionador David Martín. Tot i que accepta que tothom li agradaria jugar més, el garrotxí aprova la seva nova funció dins l'engranatge de l'equip i reconeix que continua sent una peça vital. I la meva funció és una funció més específica, sóc esquerrà, sóc un jugador decisiu en els moments importants i el David sap aquesta virtut meva, em tira en els moments importants, no sóc un jugador que pari molts de minuts, ja, no per físic, sinó per prestacions, diguéssim. No? Llavors el David vol que estigui bé en moments puntuals, tinc molta experiència, sóc un bon assistent i un bon definidor i ell sap els moments puntuals de tirar-me. El Fagell Llatí posa rumb cap a l'Unirraid del Marroc. Els olotins Nil i Clàudia Fagella hauran de completar 6 etapes pel desert. Repartiran un total de 40 quilos de material escolar i joguines pels poblats per on passin durant més d'una setmana. De Tànger a Marrakeix en 6 etapes. Gairebé un any ha passat des que en Nil i la Clàudia Fagella se'ls va ocórrer la idea de formar part de l'Unirraid, el Dakar dels estudiants. I ara arriba l'hora de la veritat. El Fagell Llatí recorrerà uns 2.400 quilòmetres amb un llibre de ruta, creuarà el Marroc de nord a sud i lliurarà 40 quilos de material escolar i joguines a les escoles del desert. El procés per arribar fins aquí, això sí, no ha estat fàcil. El projecte ha vist la llum després d'hores i hores de feina. O sigui, és sobretot ficar-s'hi. O sigui, nosaltres ja fa quasi un any que vam començar amb el projecte i és sacrificar hores de descans, mirar de treure's d'on tu puguis, cap de setmana que no treballes, pues mirar de ficar-te al taller i fer coses del cotxe, fer un desglossament de tot el que donarem als patrocinadors per poder així vendre'ns de cara a les empreses millor. I bueno, això és constància i dedicació. En Nil i la Clàudia no seran els únics garrotxins que representaran la comarca a l'Unirraid. Després de quedar-se a les portes de participar l'any 2019, l'olotí Abel Alba hi participarà per primera vegada acompanyat del seu company a la universitat, Andreu Aliu. Segons els germans Fagella, aquest fet, precisament, és molt important que joves emprenguin iniciatives com aquesta i més si es tracta d'una causa solidària. Creiem que és realment molt important, que és una cosa que per tothom pot ser una gran experiència i un gran aprenentatge, ja sigui en l'àmbit que hem agafat nosaltres, que és un projecte solidari però que s'acompanya de l'aventura del rally, que potser no tothom li treu aquesta idea, però bueno, hi ha moltíssims projectes d'aquest tipus i jo crec que és molt important per sortir de la nostra zona de confort i per veure altres realitats. L'atletisme no era el que més l'apassionava de petit. En la llista de prioritats, abans hi havia escrit el ciclisme i no va ser fins en plena adolescència, a l'edat d'uns 15 o 16 anys, quan l'Olotí Joel Vila es va enamorar de veritat, sobretot, de córrer per la muntanya. Totes aquestes hores i hores d'entrenament han quedat reflectides en els resultats que l'atleta ha signat aquesta última temporada. La tercera posició al Campionat d'Espanya de quilòmetre vertical a Múria, ara fa una mica menys d'un any, no era més que un preludi de tot el que vindria. La medalla de bronze, que es va penjar també al Campionat d'Espanya de Trail a Lloret de Mar, li va permetre viatjar fins a Suïssa per córrer l'europeu.
Poc s'imaginava Joel Vila que després de completar 37 quilòmetres i amb un desnivell positiu de 1.950 metres, acabaria només a un pas del podi. Bueno, aquí és curiós perquè quan vaig acabar l'europeu, el delegat de la federació em va dir, hòstia, t'apuntaràs al Mundial i tal, que podem fer un bon equip amb un altre noi que hi havia de la selecció. I al principi li vaig dir que no, perquè havia quedat destrossat de la competició i bueno, en principi ja em veia com final de temporada. I un cop vaig tornar a ser aquí a Olot, ho vaig pensar bé i dic, hòstia, quantes vegades tindré l'oportunitat de fer això, no? I de seguida em vaig ficar en contacte amb ells i vaig dir que sí, que hi aniria. I precisament com que es tractava d'un tren que, qui sap, potser passaria només una vegada en tota la seva carrera esportiva, Joel Vila va fer les maletes cap a Madeira. Allà, un històric 17 de setembre de 2023, l'Ortí va ser el tercer més ràpid de la seva categoria en acabar el circuit, una fita que va posar la cirereta al pastís a una temporada que reconeix que no s'esperava. No, la veritat és que no. Ja va ser una sorpresa al vertical d'Espanya, perquè vaig anar allà molt cohibit, era el primer any que estava en un campionat d'Espanya de vertical i la veritat és que estava una mica collonit, però bueno, va anar bé, em vaig sentir bé, fort i mira, al final, un bon resultat. L'atleta Joel Vila assegura estar satisfet amb les instal·lacions que hi ha per entrenar. De fet, apunta que si no corre la muntanya, ho fa el bicicarril i si no les pistes d'atletisme. Per cert, com veu la salut de l'atletisme a casa nostra? Jo la veig bé, vull dir, tant aquí a la Garrotxa com a Olot, veig que hi ha molts atletes de molt de nivell, i, tant en atletisme com en ciclisme, com bueno, en tennis, natació. Jo estic en el Club Natació Olot i veig que hi ha molts atletes de molt alt nivell. Joel Vila està decidit a repetir les fites obtingudes l'any 2023 que li van permetre apuntar el seu nom a la història de l'atletisme mundial. Els objectius els té clars. Sí que tinc alguns objectius que m'agradaria fer, algunes competicions que tinc al cap, no estan clares, però repetir el calendari de l'any anterior, 2023, el Campionat d'Espanya, i si pogués anar europeu i mundial, doncs bueno, seria genial, no? Ja amb 38 anys, els objectius per a aquesta nova temporada, que està a punt de començar, no és l'única cosa que té clara. El secret per continuar rendint a la muntanya també el coneix. Hores d'entrenament. Nosaltres tenim la sort que tenim moltes muntanyes aquí altes, que hi ha molt de desnivell, i Vall Ter, que ho tenim relativament a prop, i hores, sacrifici i ganes. Conscient que la competència serà més dura, però sense renunciar a la il·lusió que l'ha portat a conquerir europeus i mundials, a l'atleta Joel Vila li agradaria arrencar el nou curs de ruta amb el Campionat de Catalunya el pròxim 25 de febrer, tot i que una recent lesió al turmell li podria fer la guitza. El Campionat d'Espanya de Trail del pròxim 10 de març no se'l perdrà. Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem, tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu.